Mira, bicho. Piu, piu. Oh. Aquest cot és de Sant Jordi, eh? Un drac. Dolent. No, fa cara de bo aquest drac, eh? Ha tornat la primavera amb un vestit florit. Mira quantes flors. El clavell, la margarida, la campaneta, la ginesta, la rosella... Reconeixes quin d'aquests cavallers és Sant Jordi? Sí! Oh, quin castell! Més gros, el castell més alt, el més ufanós, tothom hi té un lloc. Ah, molt bé, un dossier pels pares. Rondalla bé, rondalla va, genet requesens, conta contes. Bé, els contes sempre han estat molt presents, sobretot a la nostra cultura popular. De fet, ha estat la base de la literatura en tots els pobles, eh? O sigui, gràcies a la literatura oral, és a dir, les narracions que explicaven la gent gran dels pobles, s'ha pogut establir una literatura escrita, perquè primer ha estat sempre l'oralitat, després ha vingut l'escriptura. Quan tu expliques un conte, pots convertir el menjador de casa teva en un bosc encantat. Pots entrar a casa teva, poden entrar tot tipus de personatge. És una vàlvula d'escapament a nivell d'adult, de deixar enrere els problemes, els mals de caps que puguis tenir habitualment, i a més passes una estona fantàstica amb el teu fill o filla. Obre la comunicació, es crea un clima de confiança que fa inclús que si el nen té un problema surti en aquell moment. A mi m'entusiasmaria moltíssim que sobretot els pares i les mares s'aventuressin a explicar contes als seus fills, que diguessin, no tinc vergonya, m'és igual, o sigui, jo m'entrego plenament, vaig a la biblioteca, vaig a la llibreria, miro llibres, agafo el que ens agrada a casa, me'l miro, me'l remiro i el regalo.